eyes when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stands upon pillars of salt and pillars of sand. Bueno, com ha anat això? Molt bé, sí? Una mica tècnica, dura, molta pedra, però bueno, no havia estat cap vegada, però ben vaig content, eh? Molt bé. Vaig content. En què ve tornar, doncs? Sí, jo espero que sí. Sí, sí, sí. Vale, gràcies. És meu, és meu. Sí, però amb l'any de la Iglesia, sí. És un indret meravellós i recomanable al 100% la cursa. Molt bé. Vull sortir tots els vídeos. No, avui no t'ho posaré tots els vídeos. Bueno, Andreu, com ha anat? Aviam si queda amb algú per recollir el sorteig. Però no res. Mireu el sol que portàveu, que està aquí. Ramon! Bon dia. M'he aguantat. Bon dia, bones tardes jo. Que bon dia tot el dia, home. Què és això? Què portes? Molt bé, molt bé. Sona bé, no? L'esquella? Esquella de la torratxa. Sona ell, però, eh? Ep, hombre! Viste! Mojamo! Tu? Tambo fiambo! Hem merixit el poble, hòstia. Femi, ja? Com ha anat això, què? Molt bé, molt bé. Pedro, hi ha de que anem torratxa. No, no, bueno. Pedro, Pedro! Com ha anat? Se pregunta-li, que així contestarà, va. Pregunta-li, com ha anat? Apurat. No, anava molt fort. Amigo Ramón. Hola. De... ¿Qué carrera más heavy, más bonita? Te has pegado hoy, ¿no, compañero? Mi carrera favorita. Entre ses tasses i a la...
molt dura i us donem de tot cor. Estem convençuts que aquesta cursa, doncs, pa com pa, és gràcies als corredors, però sobretot als molts voluntaris. Gairebé 100 voluntaris avui treballant perquè us ho pugui passar bé. Des dels rostidors que us heu fet aquest magnífic dinar, les noies del bar, a la gent que estava aquí baix i sobretot la gent de la muntanya que avui hem patit, i molt, us ho assegurem, hem patit, i molt. Si us plau, un aplaudiment i deixem-vos per l'any que ve. Fins l'any que ve, gràcies. Entre ses cases i alegria ses òrbites en sincronia i els ovnis s'apinyen i deixen un cràter per sempre dins sa meva vida i alegria ses veies s'aixapen de riure i els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles entre ses tases i alegria. Tens la dutxa i omples carrers, cau el sol de sora baixa dins el meu cor, tothom m'estima i jo estimo tothom. La corrent, ses fireres no vendran cacauet. I alegria, ses veies deixaven de riure i els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles entre ses tasses. I en sincronia i els ovnis s'apinyen i deixen un cràter per sempre dins la meva vida i alegria. Cau el sol de sora baixa dins l'horitzó damunt la mar rissada els avions. Sol de sora baixa, vermell i talent, massala i merenjada sa pell. Els municipals, és evident, fan apartar bé sa gent. I alegria, ses veies s'aixapen de riure i els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles entre ses tases. I alegria, ses òrbites en sincronia i els ovnis s'apinyen i deixen un cràter per sempre dins sa meva vida. I s'acaben de riure i els dies s'acaben i els fars s'il·luminen ses gòndoles entre ses tases.